Des de divendres es pot veure aquesta exposició de fotografies que sota el títol Mercats del món recull un seguit de fotografies realitzades per Jordi Llorens en el decurs dels seus viatges, amb especial atenció als mercats de les zones que visita. Jordi Llorens, viatger i fotògraf, comenta que procura sempre visitar els mercats dels llocs on va, ja que els considera emblemàtics i per on passa tota la vida del país. L'exposició que aquests dies es pot veure al Fòrum Verger Balaguer està dividida en 3 parts: el cort antic de les ciutats, els productes i les persones. Un és el cort antic de les ciutats, que em refereixo està més enfocada en els espais oberts, espais tancats, mercats flotants. Llavors hi ha els productes, que és també una mica els productes, que és el que ens identifica una mica a tots, no? Hi ha uns productes comuns i llavors hi ha uns productes que cada cultura, veus que, per exemple, com a exemple, al nord del Vietnam mengen gos, no? Aquí seria una cosa inversemblant veure gos aquí, no? Però, en canvi, compartim uns productes bàsics, no? La verdura, la fruita, etc. I a la tercera part és una mica, està enfocada a les persones, no? Perquè en un mercat hi ha moltes històries humanes, no? Les imatges que es poden veure en aquesta exposició al Fòrum Verger Balaguer, organitzada per la Fundació PINAE fins al proper 27 de març, són un recull de les moltes que ha fet al llarg de la seva dilatada trajectòria com a viatger. Una selecció que comenta ha estat difícil, ja que té molt de material, però que intenta recollir els que més l'han impactat. En aquest cas, a més, són mercats no europeus. De les imatges en destaca el color i la composició, i gairebé es podrien sentir les olors dels mercats i la mescla que se'n desprèn, la veritable riquesa, diu, dels mercats. És que, clar, què és un mercat? Doncs és això, olors, colors, gent, bullici, vull dir, és... Un mercat i t'hi pots passar hores i hores i no et canses mai, no? I sempre, intento passar desapercebut, tot i que vaig amb la càmera, per això em situo en un raconet per no veure. Sempre intento fer algunes fotos, que són algunes de les que han aquí, una mica per mostrar aquesta varietat de productes, no? Divendres, amb la presència del mateix Jordi Llorens, obria portes a l'exposició, que restarà oberta en els horaris habituals de l'Aula de Cultura del Fòrum Verger Balaguer.